El Carmel és un del punt de Barcelona que acumula més antenes d'emissores radiofòniques il·legals. Acabar amb aquesta situació és un dels objectius del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Així ho ha explicat el president del CAC, Ramon Font, en una entrevista a l'ACN. Estem disposats a endreçar també la situació en aquest mapa complex de la ràdio i acabar amb aquesta xacra que són les emissores que no tenen a títol habilitant. No ho podem permetre i no ho farem. A més, Font ha avançat que el govern tirarà endavant el decret pel qual es regularà l'activitat de les emissores del tercer sector, aquelles que no tenen ànim de lucre. No volem que surtin del mapa emissores que segurament tenen, en aquests moments no tenen títol habilitant, però que tenen una funció i un paper determinant en la aportació, la projecció de cultures o d'emissions o d'objectius que la societat necessita, comparteix. Per altra part, el CAC està a punt de presentar la instrucció que regularà la publicitat a la ràdio pública.